OP. Al segon un altre i oh. Doncs, saps? A cada volta, no? Sí, que sigui allò en plan viu. Que el BOP sigui per volta. Ah, no sé per si posició a la volta actual. Hòstia, això molaria molt, eh? Admin. Ja ens veig tots parats a la vida. Jo ja us vaig dir que del BOP se n'ocupés qui vulgués. Teniu via lliure. Però això és la manera de fer-ho, no? Out of the box, no? Suposo. Puto Pere, ja torna a anar primer, que pesado. Molt pesado, eh? Jo hi vaig fer un 33-9, que no sé ni com ho vaig fer. Iepa, ja estic per aquí. Bones. Hombre, Lluís. Ja estic tots. Jo acabo d'entrar. Sí, ja també. A veure, parleu? Hola, bona dia. Com estem? Vale. El volumen està massa alt. És que m'he actualitzat del Windows fa una setmana. Seriós, Oscar? Seriós? Sí, sí, sí. Una carrera, tio. Pues va ser el fin de passat. Va ser l'endemà de la carrera, mira, divendres. I això per què? Perquè encara tenia pendent Windows 11, el PC gran. I ara el pròxim ja serà canvi de CPU i tal. Ui, si algú està interessat en una CPU i una placa base i un dissipador. Per quan el vens? Escolta ofertes. Per 350 euros te'l compro demà. Per quan? 300. 300. Però, en plan, què és, l'ordinador complet o en vens a pas? Vull dir que estigui tot, que s'ha enxupat i ja arranca. No, no, clar que no, la torre la mantinc, és a dir, venc, placa base, placa base, processador, dissipador i RAM. No, no, jo volia el pack complet, que s'hi enxupat i que funcioni. Bueno, si tot una caixa és a la una subhasta con un derrota de todo. Qué caray. El modo del Oscar es el premio de fin de temporada. Sí, ¿no? Sí, ¿no? ¿Votem? ¿Votos a favor? Sí, sí. Venga, adjudicado. Ah, venga. Oscar, ya puedes apretar, pero bueno, hay que ver. Sí, sí, no, ara ja ho res a dir. Aquest cotxe no tira un pet, eh? Qui el porta xetau avui? El Pere, no? Com sempre. Sí, sí, el Pere porta uns xetos guapos, guapos. Hola, hola, i no para, no para, no té vergonya, tio. Avui som uns quants, ja, no tocava. Thank you.
Josep. Volies passar? Sí, anava ràpid. Però jo què sé, buscava ja hueco. Que he vist el Pere que està rodant a 33. Hola, Òscar, tu! És aquesta puta merda de temps que he fet aquí. No, no, que porta xetos, ja ho dic jo. Pere, digues els xetos, que em parteix. Alt efectuat. I de KFA, no era? Ningú jugava el Doom a l'època? Sí, no me'n recordia. I de KFA? Tot i els armes? Ah, pensava que passava. Sí, sí, per l'herba. Crec que no ho sé fer millor que això jo, eh? Quants litres has fet la volta ràpida, Pere? Eh? Amb quants litres portes? No sé, ara... Sortit amb 10... I la volta ràpida és quan me'n queden 3 o 4. Ah, jo estic amb la gasolina stock, eh? Manel, si no estàs en volta, deixa passar porfa. Sí que estic, sí. Ah, el pal, jo. Que vacilón, no, el Ferran? Sí, sí. En plan, lento, fora, porta. Estic de passejar de diumenge, que se parti. No! Fuck.
també està a prop del Pere, per la conya. Sí, sí. Tan alero al radero para que corremos que no nos... Que pere, l'haurem de ficar Bob. Pues sí, cuidado habilitarlo. No hay manera yo de que fuese res millor. Vale, Pere, va a ir de teu, ves describint què fas a cada curva, sisplau. Tens un certificat del metge, que ho digui? Com a col·legi, si no hi ha certificat del metge, merda, no? Si no seran segons de penalització, eh? Almenys vés indicant a quin punt frenes. Digues aquí quan frenes, cada vegada. Aquí. Aquí. Primera o qué? Oscar, ¿pasas a primera aquí? No, no, yo.
Ah, va a redrem, ¿no? Pero no sé qué, Charlie, si tú estás mejor que yo. Tú vas 3-2 en el solo mío. 3 décimes, no, 3 centésimes. Aquí. ¿Cómo frenes aquí? A la línia, última línia abans d'entrar. I aquí normalment entra el piano. Però no agafis les meves referències perquè ja et dic que no vaig pas millor que tu. Bueno, més o menys que són les meves. Aquí també el piano. Sí. Que aquí crec que es pot entrar molt més a l'interior. Vale. Jo abans he entrat i he rebotat i m'he trompat, eh? Si el Pere va tan xulat que ja està a boxes. La tia s'està fumant el piti de la victòria, ja. Està dient, hòstia, tio, si ho arribo a saber no m'apunto amb aquests. Igualment de confiaria amb el Pere i aquí... Recordo que aquí, amb el... Què va ser amb el BMW? Que vam fer carrera aquí? O amb el Tesla? Sí. A la primera curva vam tindre que repetir. Crec? Sí, no m'ho crec. Que la que va liar l'Oscar. Jo? Sí, sí. Ens hem anat tots rectes. Sí, però que es veuen les flames. Sí, però... Ho sé, fos molt! Thank you.
Opa. Es pot jugar més amb software. Ens quedem tots amb ells. No és recomanable. El software. Perquè la cursa amb so, o sigui, amb les medium, no sé si aguantarem. Ah, però la quali potser tens avantatge, no? Amb so. Clar. Hombre, un pneumàtic més tou. Algú tirem so? A veure, si algú se'ls fica, jo me'ls ficaré, eh? Ja ho sé. El Pere ho t'ha prohibit. El Pere li hem de ficar, que només puc sortir amb sal. Hòstia, tenim el TV Crew també. Vol dir que estàs de transmissió normal? No estàs subscrit, que ha rebut la notificació de que està en directe, això? És que no estic mirant el mòbil. Olo! Tio, és que ara estàs fallant, eh? És que no estic mirant el mòbil. Ja no havia quedat, que avui ja porto el meu cotxe. Mira, Ferran. A veure què t'ha sigut aquest joc, eh? Era el D-Rise, eh? El Pere no està, eh? Està a boxes. Vamos! Ens estan en peixet. Jo no els ho fem millor. Jo amb aquests cotxes... Aquest és el meu punt. Jo no sé com feu. U34.
potser toquen setup. No van dir setup. Jo vaig amb stop, eh? Pere, tu què portes? Lluís? Jo m'he baixat la darrera esquerra, m'he baixat dos punts. Pressions. Sí. Jo també toca pressió. I tu, que t'he baixat pressió de darrere? Sí. Hostia, hombre. Bonit. Corre que estem en quali. Arriba just a temps. Sí. Lluís, que has dit que has tocat la de darrere esquerra, no?, de roda. I la de davant de la dreta, li he pujat algo o no? Li he pujat un altre, em sembla. Un punt. És a dir, a esquerra quedaria 17-15 i a dreta 18-17. Sí, potser? No t'ho sé de memòria. Dos punts al darrere i un punt al davant. No. I aguanta una mica millor la de davant a la dreta? Segueix blava. O sigui que la veig pin, però... Vale, bueno, però només aguanta pressió. Solet disconnected from the server. No està el bon operador. I reparto de frenos, heu tocat el bé? No. Creieu que li cal? No. Jo potser tocaria, em tiraria una mica enrere. Perquè hi ha curves que costa que roti. Vale. Doncs el freno ajuda que roti. Però has de, quan avanci la cursa, has de tirar el gran balanç, si no... Vale. Aquesta curva l'has fet en primera, Òscar? No, en segona. No hi ha cap curva en primera. La mare que es va parir. Tranquils, que... Pere, algú el xocarà. Hòstia, Marc. Per res, eh? Sí, sí, tio, em fas por tenir que just anar. No,
¿Y aguanten las rodes? ¿Es una cursa B o qué? Buah, yo creo que no, pero bueno. No, no, les A3 a partir de mitja cursa estan fluixes. Crec que tenia el control de tracció activat, vaig a provar de desactivar-lo del tot a veure si es guanya alguna cosa. Baixo, d'aquest temps, de 35-3. Pues jo ja he baixat de 34. Hòstia, tu! Ja, també tret la BS i la cosa es complica bastant. La BS també l'has tret? Sí, ara l'he tornat a ficar perquè estic tot en unes clavades guapes. Estan molt bojos. Depèn de si, si mires al, al ràpid o al lent. Per darrere estem igual tots, més o menys. Per 35 i pico. Per davant, 43. 43? Sí, no para, no para. Joder. Vaya diferència, eh? Aquí hi ha una altra lliga, tu, sembla la Fórmula 1, el Red Bulls i els altres. Deixo pas de llistes fent volta ràpid. Vale, no sé clar. Ah, mira. Ah, no, però m'he ficat al mig, no m'anem al portal. No, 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 entenc. Me cago con la puta. Ara també s'ha perdut la por, és que no sé. Sí, no, estàvem bé, tio.
descuido no podré ni quedar segundo. Pa. No, per l'últim trompo, no puc fer l'última volta. L'última serà la seva segona. O la tercera. Tercera. Quina? La última xica. Sí, crec que tercera. Quarta sense gas a la primera, pot sortir i accelerant cap a l'escola. Sempre va. Oh, puta. Per no activar-me el control de tracció, perquè si no... Col·legio amb el control i tot. No! La caca plena! No sé, jo crec que ficaria uns 29. Amb 30 anem diu voltes estimades 16. Quantes voltes farem? Quan estan rodant? Quant dura la carrera? 20 minuts. Però a 33. 20 minuts, més una volta o sense una volta? Més una. Farem 14,3 voltes. Ai, és a dir, els 30 litres estan bé. Sí, sí, em cura amb salut. No, aquí tots el mateix. 30 litres tots? Heu deixat tots 30? Sí. 30. Sí? Just. Sí. Yes. O sigui, aquest puto cotxe no se'm doni gens bé, eh? O sigui, és divertit, el trobo interessant de conduir, però... Vaig penúltim. Lloreria? Sí. Jo! Tu, se m'ha ficat la pantalla en negre. Com? What? Estàs amb soft, Marc? Marc, estàs amb soft, canvia't. Sí, però no, si la té en negre... Ha sortit? A lo millor li ha petat l'ordinador, no? Sí, té pinta. Li fem un reset, o què? Sí, no? Ara, quan comenci, fem un restart i... Pere. Dim igualment. Estàs lluny, o què? Ja vaig, sí, però serà la sortida. Oh, mierda. Que grande, Oscar. Sí, el Marc va de costat a costat. Raro, eh? Hola, el sort que... Ui, perdó. Hola. Això exactament va passar l'últim cop. Sí, sí, no? I ara, el que vols és això, que tu vas l'últim, per les trompes de tabans passes i de cop és primer. Bat rejoin. I és el Ferran Crashcar, tio. Cago en el Ferran Crashcar. Bueno, però repetim, eh? Sí, no? Sí, que esperem que es connecti el... Hi ha algo pel Marc. Tornem a fer una altra sortida, així... Hola, Marc. Per què se m'ha arribat el PC, tia? Habitacions de Windows? No sé, tia, però... No li va a dir. Anem a... Fem reset, tia. Sí. Combustible 30.
Ai, com que te pito això? Te pito, tio. Què? No l'escolteu? Sí. Tira el pit, home, treu-lo i pes, que així ens corre. Vale, a ver si no em peto de cop, boig. Estàs dins o què? Has pogut entrar? Sí. T'has sí. configurat tot? Sí. Però, com és que el pene no parla? Què passa? La cosa és franca. Aquí la primera. Está gordísimo, ¿no? Què és això? M'ha fotut una hòstia, tio! En plena recta! A sobre que t'he donat una mica de velocitat, joder, i què seràs? Ja m'ha tocat el difusor, tio. Ja ni us atrapo, eh? Què ha passat, això? Que he xocat amb el Manel abans. Però què fas? Que rata! Ha sigut ultra net. I el Manel ho ha vist. El Manel no ha pogut veure res d'estar fora. Serà perquè l'has empunyat? No, no, no. Lluís, ha sigut legal o no? Bueno, ha sigut una mica suïcida. Però he parat el cotxe. La qüestió és parat el cotxe. Ha fet un daigón? No, no, no. Sí, ho ha fet. Que no, pues... Reddit. No, però... Vull dir, no ha sigut aquí. Ha estat guapa, la batalla. Ben aguantada, ja. Ja, però passo por, tio. Amb tu, passo por. Si m'he quedat parat,
Però on aneu a girar? Què ha sigut això, Lluís? Com que què ha sigut? Què ha sigut aquest off-track que has pegat aquí? Uno, no ha sigut off-track. I dos, m'he anat una mica llarg. Va lluitar una mica amb en Lluís. I els dos primers, què? Els primers estan sols, tu, allà. Sí, estan allí. Hòstia, però estan junts, eh? Jo els veig. Sí, bueno, com tu i jo, estan de junts. Podríem quedar sense rodes de mar. Epa, Òscar, que vens amb nosaltres a batallar? Sí, sí, és més divertit que ser aquí davant. Aquests ni parlen, ni es piquen, ni fan res. Nervis de acero. Oh, Marc. A la que hi passa una mica la gespa, tio, et venia tot el rato. No! Epa! Si has de matar el vèrtice o què? Sí, tio. La puta! He tornat a néixer. He tornat a néixer. Ojo. M'he trobat un Ferran, un bòlido, en contradirecció, en plena curva. I no estava quiet. Uau, tio, he perdut molt de temps allà, eh? 16 segons, tu. A pari. Jo és que l'únic que puc aspirar és això, a que fallin els altres. I tu no la vols fallar, tio, o què? Es guanyen curses així, a vegades, eh? Aspires a la meva cagada, poc aspires. Tu portes més ritme que jo. Sí, però estem bastant a la part. No, tu estàs rodant mig segon més ràpid que jo.
què? Encara veig. Jo és un tranquil·la. Eres un gol de rodes, tio. Però condueix una IA, tio. Tu, aquí si es fot esquí i box, què passa? Com, com? O sigui, per canviar de rodes, com s'ha de fer aquí? Has d'entrar a boxes. Just abans d'arribar a meta i a l'entrada. No puc fotre una puta curva, tio. Però vols dir que et cal? Tinc les de darrere a 28% i vermelles. Eh? Va bé, la prova? És que vas amb sots. Sí, però crec que hi ha algú que no configuro bé, tio, perquè durant els entrenaments jo donava voltes i voltes que podrien fer virus i no se'm ficaven així de fallo. Per què vas tan lento, Marc? Ja ho veuràs. Intento fer una curva un segon i miro el cotxe, tu, eh? Hòstia. És que no em faig ni un. Pots entrar a boxes ara quan passis per meta? Sí. Hòstia, vas amb soft, tu. Sí, sí. Però és el que et dic, que als entrenos que... O sigui, crec que sou l'únic que ha donat voltes abans de la carrera. Bueno, per mi ahir de la veritat. I et dic, tio, que he vist en res donant voltes i et passava això, saps? Anar amb soft. No ho sé. Jo tinc algun moment. Potser a l'entreno no hi havia desgaste de pneumàtics? Doncs possiblement sí, això està pensant. No ho sé, no ho entenc. L'admin ja està fent de les seves. Tinc les de darrere a 10, saps? Que ja estic rodant a 36, eh? El rebufo, tu. Hòstia, és que està allà, eh, el Marc? Amb el Pere? Marc, sempre pots fer una carambola. Sí. Thank you.
entrat a boxes o no canvia rodes? Oscar, no la busca una mica. Si fem batallita, tranquil, tinc les rodes fodidilles, eh? Igual m'atrapes, estic rodant ultra lent. En què està rodant? Ah, 36. Em fico en modo espectador. Hòstia, Lluís. Ah, no, que ets al mar. Són que els dos van de ver. Joder, con zumba, ¿no? El teu manel. Hombre, el rebufo. Oh. ¡No, oh, manel! Es una bruta, tú. Acabo de fer la meva volta ràpida de la cursa. 1.35.5, saps? O sigui... puta merda. Bueno, però vas quart, cabrón. Tinc massa lluny. O la cagues o no t'agafo, Oscar. No ho descartis. Jo t'he vist fer pocs promos. Un de gros. Les rodes molt jodides, eh? Les tinc al 40%. Les de l'esquerra, 40 i 42. Ei, no escutxen o què passa? Pues no ho sé. Jo tinc una 31, sempre. Ullo. 30. A veure, espera. Ojo, que igual al mar no cabe la cursa, eh? Me poden petar, les rodes. Si es queden a zero, peten. Collons, em faràs baixar el ritme? No, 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 tira, sense por.
la posición. Somos huevones o leones. Bandera Groga. ¿Cómo están los rodes? Quite bandera Groga. Comenzó a tener la izquierda barrera. Pero... ¿Comenzas? Pero amb la barra vermella. Sí, jo també, està vermellíssima. No, si és que se'ns pixa i a més estalvien rodes, saps? Sí, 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 sí. Segur que té més gasolina encara que tu. Un altre... Com aneu de gasolina per això? Un litro. Rocketman, he fet volar el meu cotxe. Ets tu, Ferran. Eh? Rocketman, ets tu, Ferran. Què passa? Que he fet volar el meu cotxe. Em tens a tiro. Que va, que va. Estava lluny, tio. Que va, si estàs aquí. Ah, sí, sí. Relaxa't, no? Sí, jo ja vaig a estar-me a la roda. Digues algo. Fes notar que n'ets una intel·ligència artificial d'aquestes. Està fotent-se la cervesa i l'intel·ligència també. No fes cap dia, Juan. Tota la carrera aquí. Està pillant, tio. No dos ve valor. Jo crec que la roda de la dreta està molt bruta, però no la tinc gastada. No agafa bé. Quasi se m'entravessa el cotxe. Per què no ho has fet, tio? L'he salvat una mica. La roda darrere sí, sí. És la peta. És un trombo, ara que has acabat. Però així acabaré d'abans la cursa. Hòstia, que tens allà. No he fixat que ara no. Vinga, va, tots empunyar el marsoler. Però on sou? A la recta municipal. Vale! Hòstia, mira, que hi ha posat. Vinga. Gràcies, tio. Que t'ha sigut pare. Vinga, va. He fixat la de darrere i la de davant a 5. Et tira el cotxe. La de darrere la tinc a 0, però... Aquí ve que patés, eh? Home, s'ha de dir que al principi de cursa hi ha hagut una batalla molt bona. Com a admin no pots acabar la carrera. És que si no, pel tema dels resultats te'l podem triar. Vale, vale, vale. Acabo. Ja està arribant, ja. Bueno, igualment hi ha un temps, que... No sé si és un 120% de... o 120 segons després que passa el primer. Bueno, no et va tan mal, Marc. El cotxe tira, normal. Però clar, les curves, incontrolable. Sí, sí, ja, va, o sigui, he de fer tot, també de lent. Però això que et digui, crec que, no sé, a mi els entrenos es desgastaven, tio. A mi ja crec que he fet 40 voltes o així, saps? No sé, clar. Ara posem lloc de rodes i a veure si va millor. Són 300 voltes,
ho porta tant rodes o no? Jo tots amb mitjos, no? Sí. Sí. Oh, no he aconseguit petar rodes. No acabes, eh? Bueno, és el que li ha passat al Marc. Sí, sí, tal qual. Jo he arribat amb 16, eh? A la darrera esquerra. I les... Esquerra, de darrere també dreta. També vermella, ja. Continuem amb els 30 litres? Sí. Sí, no? Sí, m'ha sobrat una mica, però bueno. Ja que vaig primer. Uf, que perillós, això. Has canviat les rodes, Marc, o no? Sí, sí. Objectiu, tapar el Pere. Si cada ens fiquem 4 en fila. Pere! Tranqui, tranqui. A veure, una batallita hem de tindre, Pere. Si no em rebenta nada per la cosa. Que bona sort. Hòstia, que això ja va passar. El sol m'ha tancat, eh? Hòstia, vol dir que ha tancat? M'has tancat. Voleu repetir o...? Que tu sempre que em veus davant sempre em petes, eh? Seguim o què? Com... Jo no opino, jo com vulgueu. Jo he sortit molt perjudicat, així que no opinaré. Jo només he sortit perjudicat, digues que sí. Reiniciem, si no com vulgueu. Pots gravar aquesta gravació? Bueno, ja està al Twitch. Ah, sí. Bueno, si algú vol reiniciar, que vagi a boxes i reinici. Voteu que no. Això mateix. Que hijo de puta, no? Surto ara mateix, em sento i us vaig esperar a tots. Us vaig esperar a tothom. Que voteu que no, que jo ara vaig... Tu guanyes posicions aquí, tontament. El Pere i el Marc ja estan al davant. Vale, voteu-li que sí. Objectiu, a la següent... El següent reintento, que no acabin la primera... Almenys la primera volta en els primers... Tens el radar, Marc? Tens el radar? Sí, però jo continuo dient que crec que has sigut tu, eh? Que no. Jo també. Jo darrere i també diria que ha sigut el Ferran. Sí, jo també. És un tio molt perillós, eh? Jo també. No, però... Tu anaves per dins, no? Jo ho he vist. Sí, jo... Bueno, tu estaves davant meu. Anaves per la part de dins... I de sobte, no sé per què, s'ha fotut un lagazo cap a fora. Sí, el Ferran ha sortit a esquerra i de cop ha tornat a entrar. Sí, perquè Marc, no s'afluixa aquella curva, es va a fondo. Noi, però si jo soc tan bo, saps el que fer? Ah, vale, que cal dir menja el Marc. Vale, ja ho entenc. Ja s'ho espero evitar. Jo he vist aquí un sensor que és de vermell. Tu no soltis gas fins a la primera curva. Que això ja va, eh? Jo, 3 white, tu! Però què feu? Mira com a l'altre, tu vaig. Uf!
I guaita de la curva! No, ei, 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 ei! No pot ser, tio, no pot ser! És aquest de vermell. Qui ha de ser? El Ferrari. Tio, un altre combo, tio. Això, o sigui, ha sigut incident de carrera, eh? Però, vamos. Hòstia, això és lamentable, tio, anava quart. La votació de restart un altre cop. Però, a mi... no vull dir noms, però... Manel, t'has obert aquí com si estiguessis sol, eh? Sí... Jo anava darrere i descreuat aquí al mig, eh? No, no, per tancat. De com m'han tancat. Per això m'he creuat. Que malament. Ara que ho tenia que fer a pòdio. És igual els meus restants. Ja, és que jo ara ja m'he quedat despenjadíssim. Però és que jo també sóc un mal parat, tio. Jo estic sempre als mejuques, sense dubte. Per què serà? Correcte. Tens tres pedals o dos? Perquè a les mitges se s'ha de tocar una mica. No, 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 però la repetició es veurà el Manel, com fa un cling, i jo, clong, i després cataclong. És que, aquí sí que t'ha hagut un guai. Bueno, i vosaltres què collons aguanteu? Jo tenia, i estava per dins. Jo estava de baix de tot, i no pareix que fred. No, no, però jo estava, el morro estava per davant del teu eix de darrere. Clar, però és que si no tenia l'Òscar a l'altre costat. A ver, acá mira, no pensé. Un corte de vídeos del macho, no lo estás viendo. Qué par, a Mateus aquí sí que puse. No tengo bien, yo tenía el interior. La chapa Luis. Oscar, ojo al Pere. Aguanta'l. Jo no puc aguantar-lo, necessito la teva ajuda. Jo tapo aquí l'interior. Vale, tu tapa l'interior. Quin equip que et feu, eh? Pere, això se sap que m'ha agafat. Se'ns esparta panter. Què te diu? Què te diu? Algú m'ha tocat arreu de bé, eh? Jo no sóc perquè t'eres. Ojo, ojo, cotxe, ojo, cotxe! Uah, xaval, el que s'ha donat. Què ha passat? El Lluís s'ha matat? Sí, sí. Sol? Correcte. Ojo, que ara ve batalla. Que m'ha fet un 35-0. Hòstia, però és la primera vegada que no miro ni una sola referència. Va, Ferran, ara contra ells. Marc Artif i Pere just a darrere. Però què és això?
Perdó, Oscar. Perdó, Marc. Passa. No, no, s'ha deixat passar l'Oscar. Ah, s'ha deixat passar. Sí, sí, tio. Joder, que t'he trobat igual, Ja, perquè s'ha deixat d'assegurar per haver-hi si va bé a l'Oscar. No sé com m'he recuperat. L'he tocat al mig de la curva. Però ha sigut culpa teva o meva? Sí, sí. Bueno, tu t'has tancat i jo estic. La que va passar a mi, llavors. Ja ha brincat el pelot. No volem que sóc el que ha dit companyia sacratera. Buah, que bien, ¿eh, Manel? Ya votaremos. ¿Cómo eran los de Rodes? Tenen, Manel? Toma, Manel, molt bona. El Maricar ho tenen que pot fer. Tampoc el vull tapar massa, saps? Bracito por los pelos. Soy un palpere, tío, pero no tan rápido. Quina potència de frenada té el pèl. Ojo! Crec que no t'he tocat, no, Marc? No, no, no. No, no, tio, he tocat piano interior. És que jo també m'he anat, saps? No m'ha semblat que el toqués, però... Aguanta. Un segon. Jo crec que podem fer una pelea guapa. Tu, Òscar, què? Com aguantes? Que tan bé, si ho veig fatal. No, Manel.
esperanza. Pues va, ojo coche, ojo coche. Buah, vaya volada más fuerte va. ¿Qué Pérez? ¿Calzada de Rodes? Of Entems. Sí, que estáis engañando nosotros, está bueno. Sí, sí. Está FNS de la recta, el tío. ¡Hola! Vaya vacilada, sí, ¿no? Sí, sí, máximo, máximo. Pero no yo de mi plan de, que no me haga el rebufo. No, no. Estaba buenísimo de ellos, ¿sabes? Con que estás calzando neumáticos. Pero si no aguanten también después, ¿no? No, tío. No, no. Está de vacilada, tío. L'última ha sigut dolenta. Et miraré a veure aquesta. Aquesta també pinta. Aquesta 35 a 17, quasi. Ara el Pere ja s'escapa. M'havia esperat un moment, ha jugat una mica amb mi i ja. Ha saludat. Sí, sí, sí. Les rodes les porto bastant pitjor que a l'anterior, eh? En aquest nivell de cursa. Ui, algú ha caigut. Marcelet, estàs aquí? Jo no l'he reiniciat ara, eh? Merda. Sembla que s'ha marxat. Aló. Vale, Marc. Va molt sobrat, eh? Necessita una primera divisió en aquesta lliga. Hòstia, Ferran, sí que estàs a prop, no? Bueno. Si estàs rodant més ràpid que jo i estàs a menys de 2 segons. Claro que m'estàs més a prop. Bueno, yo sé de otro que sea más despejado, la verdad. ¿Qué diu? Sí, tot prou per mi, cabrón. Quantes baixades del barco, no? Sí, sí. Però això ens permet puntuar igualment, no? Sí. No és un did not start, és un did not finalize. Me cago en la puta, me cago en la puta.
com ho has dit, Òscar, no m'ha quedat clar. Estava més pensant en com queda en els punts amb la carrera. Pere, si fas el mateix a l'Òscar, cap. On estàs? Merde, Déu. Ah, tio, cuerpo a cuerpo. Creo que es por dos horas, cabrón. Vale, ahora he visto que... Passa, Marc. He tingut la glòria a tocar. Deixo l'exterior. El Pere està esperant, eh? Sí, clar que està esperant. Aquí hi ha una cosa que no m'encaixa. ¿Cómo carallo se hace eso? El què? Aquests temps, tio, és que no... Tio, hi ha gent que... No, no pot que no, tio, no pot fer res, tio, si no és tio. Espera que... agafat el rebufo que fort. Sí, el Manel està a tercer, no? Sí. El Manel? No, no. Sí, dos minuts. Si sí, derrapeu una mica, puc arribar al primer un altre cop. El Pere és un fucking rellotge. Pere! Pere, explica'ns algo, tio. Per m'assustes. Què has fet avui? És lo xerrap, és lo xerrap, perquè... Òscar, tio... Jo fins que no he xerrat no me n'he anat, eh? Aquí els homes que comenten són les homes. Mira com estem, mira com estem. Hem de ficar un BOP per qui no parli, tio. Això ja ho vam dir. Mínim 300 caràcters, a veure. Per volta. Ficarem una idea de contar paraules i aplicar vots. Vot per silenci. No, no. He pillat una banana d'aquestes. Ojo. Del cotxe. No, no he arribat a trompejar, només he volat uns metres. La veritat és que ara estic conduint xil, eh? Perquè si cap pere no s'agafa, doncs vaig a l'acabar. Home, no, Alicia. Atrapa el... Hola! Està a tom, no? Una mica de vidilla. Per què és tard, eh? Perquè... Ara t'imagines que tots votem que sí? Ojo, eh? Hòstia, des d'un han votat que sí? No, no. Jo estic aquí intentant no fer tot que sigui molt més gran. Pues escolta, el Pere no hauria de portar-ho. No m'ha aplicat res de B3, de BOP. I això, tio?
perquè no s'ha acordat. Qui vulgui aplicar el BOP, o sigui, qui vulgui gestionar el BOP, que el gestiona. Però aplica com el server i... Com vam fer amb l'Excel, no, Òscar? Però van dir que s'ha de calcular amb aquests cotxes, sabíem què és el que correspon i tal, i... Pues fem la setmana que ve... Fem la setmana que ve proves de BOP. Sí? I que... Sí, no? Home, hi ha dos lligues, eh? Jo crec que aplique. O al contrari, li diem al Pere i al Marc, ens fotem 30 quilos i ja està. Ets tercer o quart? De moment, quart. Hombre, ara que el podi és meu, eh? Bueno, però Manel, ara no faràs un trompo d'elles? Estan molt a prop, eh? Estan molt a prop a l'última volta. Estic fent-ne a boxes i mirar la pelea final. Oh, si no acabes, Òscar, no tens tu. Tens raó. Però bueno, jo aquest campionat he vingut d'espectador perquè no tinc res a pelar. No hi veig concessió. Ai, ai. I m'has tapat a mig. Ah, l'ha cagat el Manel? Sí. Oh, acabo de guanyar una posició. Acabo de guanyar una posició, vamos. Quarta les dos. Això són uns quants punts, eh? Quarta les dos. Ui, torna a fer el rest. Eres cabrón, hòstia! Manel, t'ha pogut la pressió. Ja, és que aquesta última curva no fotrà. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Doncs la meva única estratègia aquest campionat ha de ser aquesta, eh? Conservar i veure les vingues. Sí. Bueno, jo aquest circuit se m'ha donat bé, però la setmana passada anava de puto cul. El Pere no, se li dona bé. Sí, sí, la primera t'estava pillant una vegada, una segona. Ara acaba amb 12. Però ara ja sé que amb 12 no es pot, doncs bueno, fins a 0. Aviam si la puc fer petar. 3%, 2%... Oh! M'ha enviat a boxes. Faltava res per fer petar la roda. Ai, bon dia, s'ha acabat. Són les 12, ja diu el servidor que anem a dormir, tio. Sí. Exacte. Bueno, molt bé, molt puntuals, no, avui? Sí, sí, justet, tio. Olé. Ja, llavors no se m'aplicava cap BOP? No. Tot rai, llavors no se m'aplicava. No. Joder, només faltaria que aplicar BOP fessis això. Hòstia. Pues pensem-ne del BOP, va. Ferran, fes proves i enginyero de pista ens dius quin BOP li correspon a aquest cotxe. Sí, no, però ho fem la setmana que ve, si algú es vol connectar el dijous. Però hi ha cursa el dijous, això ho hem de fer abans. Ah, hòstia, a veure, com... dimarts podria, crec. Dimarts o dimecres. Bueno, ja ho diré per WhatsApp, si algú s'apunta. Vale, va. La setmana que ve, Sandboard, eh? Sandboard? Oh, que guai, és xulo. Sandboard, uf. Hòstia, no sé com serà amb el Tatus. Ja.